Un obrer de 59 anys ha perdut la vida quan treballava al carrer Congre de Cala Llampa, al municipi d'Andratx. Comissions Obreres ja denuncia la manca de seguretat a l'obra. Tot ha passat de vés les 11 del matí. Segons els testimonis, un operari de l'empresa TBD es disposava a fer la lectura d'un comptador d'electricitat al carrer Congre de Cala Llamp, al terme d'Andratx. Un munt d'enderrocs li ho impedia i ha demanat als treballadors de l'obra que retirassin els enderrocs. Durant la maniobra, amb la pala, el mur ha caigut sobre José Ramón Guijarro, que ha mort a l'acte. Jo crec que es copen el cap. Es copen el cap que hi ha d'esquena perquè no està enterrat, està fins a cintura, i probablement quan ha caigut d'esquena a vegades es copen el cap, probablement. Saben que ha vengut la metgessa i ha fet el que ha pogut, però no ha pogut fer res per sobrevivir la vida. En cedir el mur, també ha caigut un pal de telefonia que ha ferit l'electricista. Els serveis d'emergència i un tècnic laboral han acudit immediatament al lloc dels fets. El ferit ha estat traslladat a la Mútua Balear amb un cop al costat. Des de Comissions Obreres, que també han acudit al lloc de l'accident, ja han vist des d'un primer moment que el mur no tenia l'apuntalament previ necessari per escometre aquesta obra.